Diumenge es van jugar a les pistes municipals d'Ascó els partits corresponents a la 17a jornada de la Lliga Catalana entre el Club Padel Ascó i el Tennis Salou H20B, arribant a un resultat final de 3-0 a favor de l'equip local. El primer partit el van jugar els components de l'equip asconenc format per Emilio José Arranz i Mario Mijangos contra la parella de l'equip visitant formada per Josep Maria Sanz i Robert Rey, amb uns resultats de 7-6 i 6-2, amb victòria de l'equip local. El segon partit el van jugar els components de l'equip asconenc, format per Eric Escoda i Pau Navarro, contra la parella de l'equip visitant formada per Michael Besara i Alberto Ortega, amb uns resultats de 2-6, 7-6 i 7-5, amb victòria de l'equip local. El tercer partit no es va jugar ja que la parella rival no es va presentar. Victòria contundent l'aconseguida amb aquesta 17a jornada de la Lliga Catalana per l'equip asconenc. Actualment, el Club Padel Ascó ocupa la tercera plaça en la taula classificatòria amb 27 punts. L'equip asconenc, a falta de jugar un partit per acabar la Lliga, ja ha aconseguit l'ascens de categoria per la temporada vinent. Thank you.
Bueno, avui ens jugàvem l'ascens i hem jugat amb l'Eric i ha anat molt bé. Ha sigut un partit llarg, dur, però hem pogut guanyar. I tot i que el nostre punt no ha sigut el de la victòria a l'ascens, igualment l'equip ha pogut lograr aquesta nova qualificació. I què heu celebrat avui, nois? L'ascens a segona. L'ascens. Tot gràcies a Mario, Mijangos, capità. Molt bé. I ja està. Hey!